Bones, família i amics de Produccions El Fobi. Benvinguts a una nova nit de por. Episodi 4 ja. Ja sabeu com funciona. Mirarem 3 curts de terror. Principis són de terror. Jo no els he vist, els mirem junts. I, mirarem a veure si ens espantem, si no ens espantem. Sabeu com va. Si us agrada, si voleu deixar algun comentari, coses a millorar, coses a mirar, canviar temàtica, el que vulgueu, ja sabeu, sota deixeu un comentari i els llegim tots. A partir d'aquí jo ja tinc el primer vídeo a punt i li donarem. The Moonlight Man 2. Aquest vam veure el primer amb sembla que va ser Nit de Por 2, si no recordo malament. Posa guants. Té el bitxo allà mirant-lo. Passa muntanyes, està bé. Algú bo. Apareix una dona. El tio res de bo ha de fer, però si s'està posant un passamuntanyes, fotem. Dissimula que li passa alguna cosa a la roda. La mirada de la dona, vaya de tela. Vaya tela de mirada. Algú li ha passat a la dona. El nostre amic de les ungles llargues ja se l'ha menjat. Sabateta. Està bé, sempre que deixin algun objecte, saps que... Tu ni se n'entera que està allà, Vale. Ok. Vas a robar o no vas a robar?
És all. Ens han deixat amb el dubte de com sóc Uruspeix i com... Hòstia. És bastant millor que el primer que vam veure, que era només una dona que li caien les claus i acabava en el maletero del cotxe. Aquest està bastant més currat, es veu més ben gravat, algun plano així millor. M'agrada més que el Moonlight Man 1. Està bé, l'únic que tampoc és gaire, diguéssim que no fa gaire por. Bueno, anirem pel segon. Doncs ja tenim a punt el segon curt que mirarem avui. Aquest es diu, aviam que us ho miri, Motion Detected. O sigui, detecció de moviment, no? Més o menys, bueno. Mira què tal. Això aquí. Hòstia. Sembla que faci dies que no hi era, Les càmeres de seguretat diuen això, quan et veuen. Yep. Tan tranquil, mirem... Jo entenc com la gent no es pot quedar tan tranquil·la després de veure això. Hòstia, agafes... No, remarquen molt les 9. Hòstia. Ens remarquen molt que és les 9 del matí, aigua al vespre. Cada dia a les 9. Quan salta a les 9 hi ha la interferència. Això que representa que tenia un tio llogat que li traia el gos.
estava mirant en temps real, no? Però, vaya tela. Mica estúpid aquest tio. Virus found. Please restart application. Welcome on to Dormani Home Security. I jo aquest no he acabat de pillar-lo bé del tot. O sigui, no acabo d'entendre això que passa al final. Però traient això, hòstia, tu estàs a casa teva, tornes amb uns dies d'estar fora, veus alguna així, i jo el primer que agafo la tablet, me'n vaig a la policia i els dic, mira què m'ha passat a casa, no et quedes allà. I al moment que tens que se t'obre la porta per fugir, el tio tanca la porta i ja queda dins de casa i dius, tio, no siguis burro, no? Vaja. I jo agafo, començo a córrer i no em paren, Però no sé, està bé, està molt ben gravat i no sé, la idea aquesta d'anar amb la tablet i veure els dos planos, saps? Que està gravant la càmera de seguretat més el càmera del curt, està molt bé. M'ha agradat. Bueno, passarem al tercer. Doncs bueno, ja tenim el tercer a punt, espera't, que es diu, bueno, The Roommate o alguna cosa així, no sé com es pronunciarà en anglès, i a veure què tal. Ho veieu en el títol, jo en anglès soc dolentíssim i ho sento molt,
de Hans. Oh, you know, Mm. got some groceries. Groceries? What groceries? Oh, you know, like Smirnoffs and stuff. Smirnoff? Yeah, hold up, my door didn't close right. Wait, what? Where are you? In my apartment. What? You moved out? Yeah, I transferred schools, moved out. Live on my own now. No biggie. Since when? About yesterday. Que el tio s'ha mudat i... Yo, I think someone's knocking on your door. Nah, it's the room next to me. Damn, is your apartment nice? Or you living like a peasant? Nah, bro. Look at this. It's pretty nice, huh? està fent una videotrucada, vale. A veure si li has d'ensenyar el pis, l'ordena una mica, tio. This is my, crib. I don't know, it seems pretty cool, huh? Damn, yeah, for sure. You gonna have a lot of shotties at the door or what? I mean, I ensenya-li I bé, hope tio. so. But you know, I haven't really met anyone yet. And all my classes are online. It's kind of a bummer. What are your friends from? Is it better than yours? Oh, I don't know. His door's locked. He was supposed to show up like a week ago, but he hasn't shown up yet. Mira que la cara que fot el tio. Sembla que... s'hagi intoxicat una mica, eh? Huh. Never mind. I think someone is knocking. Who is it? I don't know. I don't see anybody. Ooh, someone's coming to kill you. Nah, bro. I'll kill him instead. Posa el Ballonsis, no? La balda. I mean, I was mostly by my roommate. Why? Is he like not chill? I don't know. I haven't met him yet. What? Yeah, they just kind of assigned me to a random person. Damn, what if he's like weird or something? Yeah, I thought about that. I told my PS4 friends because I was freaked out about it. And they just told me to, you know, lock my doors that night in case he wanted to follow me in my sleep. Yikes. Wait, what do you mean? You're into that shit though, huh? Nah, bro, that's all you, man. But I don't know. He's probably chill. What if he's like musty or starts stealing your stuff and shit? I don't know. My sister's roommates were pretty chill. They never did anything like that to her. And she was also assigned randoms. But if he starts stealing or does something like that, I could just complain and get a new one. Yo, what the fuck? No n'hi ha per tant, t'han picat a la porta, tio. Vaja. Un veí o veïna que et voldrà conèixer. Yo, man, I gotta go eat, but good luck with the guy trying to kill you, eh? I l'amic dient-li que hi ha algú que vol matar. Molt bé. Gran amic. Primer seria tancar bé la porta de seguretat, tio.
Diríem que el so no està gaire ben aconseguit, Com riu. En Billy. Mostly. Jo què vols que et digui? Jo, pel que ensenya aquest curt, i jo el trobo molt llarg, molt llarg. És bastant més aquests canvis d'àudio, amb càmera fixa, amb càmera així subjectiva. Hòstia, poder dels pitjors que hem vist amb les nits de por, que en durem 12. Jo diria que és el pitjor, però amb diferència. A més, pel que t'ensenya i t'explica el curt, no sé quan ha durat, però 9 minutets ben bons. Això amb la meitat ho tens llest, molt de xerrar al principi, però hòstia, vaja, no m'ha agradat gens d'aquest, però gens. Bueno, hem acabat una altra nit de por. Ja sabeu, si en voleu més, si us ha agradat, li doneu un m'agrada, comenteu coses que puguem millorar, recomanacions, quin us ha agradat més, menys, i ens veiem a la pròxima. Fins aviat.